amb unes vacances a Esporles, que vam venir aquí a Mallorca i vam descobrir l'interior de Mallorca, ens va enamorar. Vam dir, ostres, t'imagines el que seria viure aquí? I vam dir, doncs fem-ho. Hola, bon dia. Passeu. El meu marit portava 20 anys a Madrid, jo en portava 10, allà van néixer els nostres fills. Tots dos treballàvem de creatius de publicitat, amb agències de publicitat, d'aquestes grans multinacionals, i vam decidir fer un canvi de vida. Jo treballo només els matins i a les tardes és que res, surto a passejar pel camp, tinc cura de les gallines, de l'hort. Treballava per una empresa que duia una companyia de telefonia francesa i quan em vaig demanar la jornada reduïda han decidit treure'm totes les feines de responsabilitat i llavors tenia tots els dies des de les 9 del matí fins a les 3 de la tarda sense fer res. I vaig decidir que aprofitaria el temps i cada dia escrivia una mica el que sentia, les meves frustracions, i ho anava escrivint en un document que tenia allà a l'ordinador de la feina. Quan vaig arribar a Mallorca, vaig dir, agafaré tot allò que vaig escriure a Madrid i faré un ull. I vaig veure que tenia com una veu molt potent. El llibre es diu L'instant abans de l'impacte, perquè realment parla d'una caiguda. Parla del moment en què ho hem assolit el que ens pensàvem que era l'èxit professional i de cop hi ha com una crisi i s'esdevé aquesta caiguda lenta i és aquest moment de la caiguda on veus que t'estavellaràs contra el terra i et passa una mica tota la vida per davant. No? I em van trucar de Premi Pollença tota il·lusionada pensant, ostres! I el membre del jurat, que era el Manuel Baixauli, em va dir, no t'emocionis perquè no has guanyat, has quedat finalista, però això ha de sortir perquè té molt mala llet, té molt mala llet, m'ha encantat la teva mala llet i ha de sortir. Va sortir el febrer i pel març em van trucar que era finalista del Premi Llibreter. I quan em van trucar per dir, has guanyat, és que no m'ho creia. Estic treballant amb un nou manuscrit, no té res a veure, no és gens autobiogràfic. El que sí diré és que és més ambientat a la natura i més salvatge. Sí que també hi ha crítica, perquè dic, si tu tens aquest espai per poder arribar a la gent, has de dir coses com útils, coses que moguin.